Hola! Som alumnes de primer d'ESO de l'escola Molins Manyanet i aquests dies de projecte lingüístic hem estat fent un projecte sobre crear un invent relacionat amb els 17 ODS. Abans de fer el producte final vam informar-nos sobre què eren els ODS i per què servien. També vam buscar els diferents tipus de publicitat i els seus objectius principals: informar, persuadir i recordar. A part, vam fer uns exercicis per aprendre a com analitzar un anunci i les seves parts, l'eslògan, la imatge i la descripció del producte. Per últim, vam començar a fer el nostre anunci i el nostre producte, utilitzant la roda de colors. Per donar la sensació i donar a entendre el que volíem transmetre amb els queix colors. Per ajudar-nos vam buscar exemples d'anuncis publicitaris. Esperem que us hagi agradat el nostre vídeo. Adéu!